perquè llavors serà un lío. Poso els talons i quan hagi posat els talons pujo. Baixo, talons, vup, pam, i aquí em quedo. Poso els talons, pam, pujo. Val? Els fem frontals. Demi, gran plié, talons, pujo. Demi, gran plié, talons, pujo. Val? Llavors, ara farem un exercici de passers i cupers. Què és un cuper? Cuper vol dir cul de pie. Vol dir que aquest peu, un peu s'enganxa al taló, al turmell. Val? Llavors, per aquest, si voleu, podeu agafar una cadira per l'equilibri. Llavors, mireu, un cul de pie, el peu està aquí, frega tota la punta, és a dir, no fem d'aquí a aquí, no. Frega, vup. Aquí, no. Aquí no, si no ho diu el coreògraf. Aquí. I per baixar, el mateix, la punta i pum, el taló. Tornem-hi. En punta. Molt important el peu en punta. Baixem. Val? Llavors, us explico també ara el passer. El passer és exactament el mateix, però el peu, en comptes d'anar aquí, va aquí. Aquí, no. Aquí, no. Aquí. El dedo gordo del pie està tocando la rodilla. Val? Llavors serà arrossego, cupé, pugem més, passer. Per baixar, baixa per punta, cupé i flup. Vale? Tornem-hi. I clac. Vale, llavors, ara farem un petit exercici fent passers i cupers i ho farem en sisena i primera. Val? Llavors, si estem aquí, comencem en sisena, ja que estem posats, i fem cupé, baixo, cupé, baixo, poso al costat, i cupé, baixo, cupé, baixo, l'altra cama, cupé, veieu la cama així? No, aquí, cupé, baixo, cupé, baixo, cupé, baixo. Ara farem cupé, passer, cupé, baixo, en sisena, val? I cupé, passer, cupé, baixo, cupé, passer, cupé, baixo, l'altra cama, i cupé, passer, cupé, baixo, cupé, passer, cupé, baixo, adeu anunci. Val? Això normalment, quan es fa ball, a no ser que es faci una pirueta en cupé, normalment quan es fa tot seguit es fa un vum, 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 vum. Val? Llavors, ara, obrim la primera. Què passa? Que ara no podem fer tancat, ara ho farem obert. Cupé. Una mica darrere del taló. I, per què m'ha explicat? Primer passem per punta i baixem. Llavors, fem cupé, passer, aquí, no volem ser un 4, aquí, i baixem. L'altra. Perquè ens surti bé, la cama base no pot estar així. L'hem de
ens hem de situar una miqueta cap al costat de la cama base i hem d'allargar cap amunt. No sé si em veieu bé. I un, pam, baixo, poso el peu. Un, pam, baixo, poso el peu. Jo porto unes sabatilles especials de jazz, per això li falta aquesta part d'aquí al mig, però si no ho podeu fer amb mitjons us anirà superbé, així fareu tota la mobilitat dels dits i de l'empeine i del peu. Llavors, tornem-hi. Des d'aquí ens preparem i coupé, passé, coupé, baixo, coupé, passé, coupé, baixo, coupé, passé, coupé, baixo, coupé, passé, coupé, baixo. Vale, per què fem això? Perquè després quan fem o piruet o fem alguna posició, si nosaltres això ho tenim ja memoritzat i interioritzat, és superfàcil que ens quedi estèticament molt boniques. Val? Llavors, ara ho farem tot seguit i quan estiguem al passé, pujarem al relevé amb la cama que tenim. Vale? Em vau decidir per fer-ho primer en sisena? Fem coupé, passé, relevé. Baixa el relevé. I seguint la tècnica. L'altre peu. Coupé, passé, relevé. Pujo. Ho podeu fer sense cadira, però ho faig per si, com que ara tampoc estem treballant aquí d'equilibri, preferim que feu la tècnica. Baixem. El mateix, un altre cop amb l'altre. Coupé, passé, pujo al relevé. A dalt, per pujar al relevé, la barriga ha d'estar dura. Baixo. I l'altre. Coupé, passé, relevé. I, perdoneu, primer baixo al relevé i baixo i passo pel passé. En primera. Coupé, passé, relevé. Baixem. I seguim la tècnica. L'altra càmera fem coupé, passé, ha! Relevé, baixo, coupé i baixo. Un altre cop l'altre, coupé, passé, ha! Pujo, baixo, tiqui, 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 i l'altre, coupé, passé, relevé, baixo. És molt important que les cames ni se'ns obren ni se'ns tanquin. Molt bé, doncs ara passarem a un altre exercici que sí que em posaré més a prop perquè em veieu. Em posaré potser aquí. I és el de... Vale. Amb sisena fem 5, 6, 7, plié, relevé, ens posem a posar així, estiro amb les cames estires al relevé, baixo i al revés, estiro amb relevé, dobleu amb relevé, poso talons i pujo, repetint, baixo, relevé, pugem i baixem, tornem-hi al revés, amunt, dobleu, talons, estiro, dobleu, perdó, amb relevé, pugem, baixem, última, pugem, baixem, poso amb els turmells, els talons, perdó, pugem, en primera, vale? Aquí és una mica més difícil. 5, 6, 7 i dobleu, plié, relevé, pugem, baixem, i relevé, dobleu, plié, baixo, pujo, i plié, relevé, pugem, baixo, última, relevé, plié, posem els turmells i m'aixeco. Molt important que els turmells no se'n vagin a fora, que a mi ara se'n van anar una miqueta, però molt important que no se'n vagi. Ho fem en segona
y... Un moment, que ens acompanyi la música. Vamos bailando. Tu. 5, 6, 7, plié. Relevé, que és més difícil, Estiro. I baixo. I relevé. Plié, amb relevé. Poso els peus. I estiro. Tornem-hi. Plié. Relevé. Estiro. Baixo. Última. Relevé. Plié. Poso els talons. I estiro. Val? Ok. Un cop acabat això, només us demanarem que vosaltres mateixes podeu fer relevé i anem fent equilibris. Amb una, mirem que ens aguantem bé, ens posem una cara plana, ens posem a l'altra. Costa molt fer aquests equilibris i s'ha d'estar molt concentrat. Val? Cul dur i apretat, panxa dureta i apretada també. I d'aquí nosaltres mateixes anem fent una, canvi de pes, passem el pes a l'altre, i això. Val? Doncs us deixem una estoneta que practiqueu, ens dieu qualsevol dubte i qualsevol cosa que tingueu, i res, besitos y nos vemos próximamente.